Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Preocupació entre sanitaris del Departament de Salut de Gandia per la nova estructura assistencial. Compromís denuncia la disminució d'ajudes de la Diputació als municipis més menuts de la Safor. Els sindicats UGT i CESIF a Gandia denuncien que la Conselleria de Sanitat no ha posat en comú amb els sanitaris la nova estructura assistencial que divideix tota la Comunitat Valenciana en 8 macrodepartaments. Com ja anunciàvem ahir, cada professional podrà prestar serveis conjunts en 2 o més centres de les àrees en les quals queden compresos, encara que es mantinga la seva vinculació a un només d'ells. L'objectiu de la conselleria que dirigeix Marciano Gómez és fomentar la major disponibilitat de treballadors sanitaris en àmbits de difícil cobertura, aprofitant els avantatges derivats de l'ús compartit de recursos. Recordem que l'Hospital de Gandia ha quedat integrat en l'agrupació denominada València Nord, al costat dels departaments de salut de València Clínic, la Malvarrosa i Sagunt, amb l'Hospital Clínic Universitari de València com a centre de referència. Les fonts sindicals mostren la seva preocupació perquè en aquests moments desconeixen com s'articularan aquests canvis, si seran d'obligar compliment o decisions voluntàries, amb incentius salarials. D'igual forma, adverteixen que tampoc tenen informació de primera mà sobre com pot beneficiar la nova organització als usuaris de la sanitat pública valenciana, com indicaven Rosa Climent i José Lull, representants sindicals d'UGT i CESIF, respectivament, a l'Hospital de Gandia. Considerem inacceptable que una norma de tanta importància deixi al marge la part social, ja que implica mobilitat geogràfica del personal sanitari. Per a UGT, per supost, és fonamental que la mobilitat siga voluntària i siga retribuïda. El problema és que desconocemos las circunstancias y los puntos en profundidad de este cambio, porque no tenemos ningún documento oficial que nos explique las áreas a conformar. Compromís denuncia la disminució considerable d'ajudes de la Diputació de València als municipis més menuts de la Safor. Diputats provincials d'aquesta formació, juntament amb alcaldes i regidors de la comarca, critiquen la retallada de prop de 2 milions d'euros que provocarà en els municipis més menuts, la meitat de les localitats de la comarca, la supressió de diverses subvencions mediambientals i la implantació d'un nou pla obert d'inversions. Els nacionalistes plantegen que ha desaparegut també el pla específic de l'ens provincial per a ciutats de més de 50.000 habitants, com és el cas de Gandia, un municipi que durant l'última legislatura, quan Compromís formava coalició amb el PSOE, al capdavant de la Diputació va rebre 2 milions d'euros. Que és cert, perquè hem fet la suma i sols els municipis més menuts de la Safor, que en aquest cas són 15 dels 31, perden una suma de més de 1.900.000 euros. Això són molts diners que sobretot perjudiquen els pobles menuts, no els mitjans i grans, i que són els pobles que més necessitat de recursos tenen. El Palau Ducal i la Pastisseria Tano ofereixen este dissabte un esdeveniment gastronòmic i cultural sota el títol de la Canyamel dels Borja. És ja el tercer any consecutiu en què Gandia participa en el Festival d'Art i Gastronomia de València des de l'emblemàtic Palau Ducal dels Borja. I la veritat que des del primer moment que participa el Palau Ducal en el Festival Festín, sempre ha tingut molt bona acollida. Jo crec que la gent que va al festín és gent assídua i no solament va a València, sinó que va a altres propostes diferents. La jornada gastronòmica i cultural de dissabte s'iniciarà a les 16 hores amb una visita guiada pel Palau, que se centrarà en el cultiu de la canya de sucre. Els assistents també podran degustar tres dolços típics de l'època borgiana que elaborarà la pastisseria Tano: mousse de menjar blanc, terrer i xocolata amb taronja i ametlles. Vam pensar sobretot també que foren ingredients de l'època i que avui en dia també trobem a la nostra terreta. Vale. Són tres dolços, dos d'ells que hem fet sols per a aquest festín, no estan encara a la pastisseria.
de les millors mals d'Espanya es produeixen ací a Gandia, en concret en el paratge del Parpalló. Així almenys ho acredita el Premi Platí i un altre Plata de l'entitat Qualitat Apícola per a dues de les varietats de l'empresa Mel del Parpalló de la nostra ciutat. Porten 6 anys produint aquesta mel, que destaca per unes propietats que només aconsegueixen en un paratge com el de Gandia, en el qual troben nombroses plantes medicinals. En concret, l'empresa Mel del Parpalló ha rebut aquestes distincions en les varietats de Bruc i la de Flor de Taronger, una mel que produeixen de forma totalment artesanal, sense cap mena de processament. L'atleta de Berreguard, Quique Llopis, participarà este divendres al Critèrium Internacional d'Atletisme de Madrid. Serà la cinquena competició en la temporada de pista coberta per al tanquista d'Adidas i última abans del Campionat del Món de Glasgow, que es celebrarà el primer cap de setmana de març. Quique Llopis ve de proclamar-se subcampió d'Espanya el passat cap de setmana a Ourense. En esta competició va aconseguir la seva millor marca de la temporada, 7.58, a només 10 centèsimes del rècord d'Espanya que encara posseix l'atleta de Berreguard. L'objectiu és arribar amb la millor forma possible a les competicions clau de la temporada. Sí, com tu dius, cada competició millora la marca i bueno, crec que de cara a ser campionat del món estarem en el millor punt possible. També dic que bueno, la preparació està un poc més enfocada a l'aire lliure, però això no lleva que estiguem molt bé, estiguem entrenant molt bé. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.